Aquest divendres, concretament a 9:15, tenim una cita al Teatre Tarragona per veure una boníssima obra de teatre, però també, i això és molt simbòlic, per encetar la temporada de teatre, temporada de tardor dels teatres d'aquí de la ciutat. Sempre s'intenta buscar una obra, doncs això, de moltíssima qualitat, que sigui prou interessant, important, bé, que sigui una cirereta, d'aquelles importants per començar la temporada teatral. I en aquest cas s'ha confiat amb Tennessee Williams, en Josep Maria Pou, en el Zoo de Vidre i amb aquests 4 actors, 2 actors, 2 actrius que hi participen. Míriam Iscla, bon dia. Hola, bon dia. La Míriam Iscla, a veure, situem-nos, te vam veure, em sembla, la temporada passada en Barcelona. Sí. Sí, i per tant ja te tenim com a molt present. D'entre les moltíssimes coses que has fet, algunes molt vinculades a Tarragona, com el Red Pontiac. Sí, no? Això és moltíssim. marca de la casa, una mica. Molt bé. Per tant, ja tarragonina d'adopció. Exacte. Míriam, què té d'especial al Zoo de Vidre? No ho sé, què em pots explicar? Diuen, no sé si exageren, que és una dels clàssics més representats arreu del món. Sí, jo penso que és un bombó de funció. És la segona obra que va escriure un Tennessee Williams molt jove. Té un llenguatge i una posta en escena que jo penso que és molt cuidada, està molt llunyana, jo penso, de les coses que es fan normalment, en el sentit que té un punt una mica més oníric, no? L'obra és un record d'un fill recordant el seu passat, i jo penso que la posta en escena està tot al voltant d'aquest record. Però fixa't el que has dit, dius, parlem d'un gran clàssic i tot i així em dius que no és habitual, no és lloc comú, és una mica especial. Sí. Jo penso que és una obra molt difícil dramatúrgicament escrita perquè no és una obra amb una continuïtat, són flaixos i records que té un fill que és el propi Tennessee Williams, perquè al final aquesta obra és pràcticament una autobiografia d'ell mateix, de la seva vida, de la seva mare i de la seva germana, no? Llavors, jo penso que també estem assistint a un acte de despullament del senyor Tennessee Williams davant de l'audiència, no? Com està escrit és meravellós. Jo penso que és un dels textos més... Tennessee Williams en general, no? Sap parlar molt bé de les dones, sobretot de les dones americanes del sud, d'aquella riquesa que hi havia al sud d'Amèrica, Sí. I que era una glòria que s'havia perdut. Llavors ell sap retratar molt bé el món femení, i en aquest cas el meu personatge, per exemple, que és l'Amanda, que és la mare d'aquests 2 fills, arrossega aquesta decadència, no? Aquest haver perdut la riquesa, haver perdut el glamour, haver perdut tot el que els somnis, i enfrontar-se amb un present que és molt fosc, molt poc el simbolisme que ella s'esperava no existeix, no? La realitat no és el que ell havia somiat, i llavors això és estic barrejant-ho tot perquè tinc tantes coses a dir de la funció que no sé si m'explico. Ja t'entenc, perquè jo de fet tinc moltes preguntes, i per això... Vale, va, doncs xuta. No, en el sentit de que, home, dona molt de sí, vull dir, mira, només parlar, perquè la gent se situï, parlar de Tennessee Williams, simplement per situar-nos. Premi Pulitzer per un tramvia anomenat Desig, que és un títol d'aquests que sonen... Aquesta funció és justament la d'abans d'un tramvia anomenat Desig, i és la segona que va escriure. Llavors, Tennessee Williams és una persona molt jove quan escriu aquesta funció i fa un retrat de la seva pròpia família sense fer-ho obvi, no? Però el personatge del fill es diu Tom, Tennessee Williams en veritat es deia Tom, i és una família que és una mare, una filla i un fill. Aquesta família ha vingut a menys, el pare els ha abandonat, que és una persona amb problemes alcohòlics, se suposa, i que abandona aquesta família en un moment de depressió americana, als anys 30, absolutament amb una decadència molt gran, i aquesta dona, que és la mare d'aquests fills, era una dona que venia d'una casa molt rica del sud. En comptes de triar un bon pretendent, va triar el guapo, que després va resultar ser un borratxo i un pendó, i que va abandonar la família, no? En el moment en què estem, el fill representa que recorda el dia que va marxar i va abandonar la seva mare i la seva germana.
aquesta mare és una mare que té absolutament una ansietat vital, això la fa una mica bipolar, o sigui, té grans moments d'alegria recordant el seu passat esplendorós i té un dramatisme i una angoixa vital pels seus fills en aquest present que viuen. Sap que el fill els abandonarà perquè no és tonta i sap que el seu fill està buscant la manera de marxar i té una filla que té una dificultat física, que és coixa, però que això podria ser anecdòtic, sinó que realment el problema de la nena és que té un problema de relacions socials, no es sociabilitza. I amb aquesta mare que és tan castradora, tan potent, tan apisonadora, encara se li aguditza més aquesta cosa de no relacionar-se, no? Quan t'empenyen tant a fer una cosa, al final et tanques més, no? Que ets tu, la mare ets tu, Míriam. La mare sóc jo, sí. La mare ets tu, després tenim... Però tinc 2 personatges masculins i m'has parlat només d'un fill? Sí, perquè ens falta el tercer jove, que seria el Peter Vives, que fa el paper del pretendent. La mare intenta, per totes maneres, diguéssim que intentarà col·locar la filla, perquè sap que el fill marxarà i si el fill marxa se'n va qui entra els diners a casa, per tant ella i la seva filla queden en mans del no-res, per tant s'ha de buscar un substitut. No? Però escolta, això en veritat va ser així, o sigui, Tom, que és Tennessee Williams, volia marxar de casa seva, ell tenia una mare que era molt castradora, era molt potent, el seu pare els va abandonar i tenia problemes d'alcoholèmia i la seva germana tenia un problema mental. No és que tingués una gran enfermetat mental, però sí que tenia una deficiència. Tennessee Williams va marxar i va abandonar la seva germana amb la seva mare, i això amb ell a la vida el va perseguir moltíssim, la sensació de culpa, perquè la seva mare va acabar tancant la seva filla en un centre psiquiàtric i li van fer una lobotomia, i ell mateix això no ho pot assumir a la vida. Llavors ell, jo penso que treu els seus fantasmes amb aquesta funció. De fet, a una estrena a Chicago hi van assistir la mare i la germana i la mare li va dir que no tenia vergonya de posar els draps de la família dalt d'un escenari, o sigui que s'assembla bastant al que li devia passar, no? I de fet el personatge de Tom, que és el que fa Daphnis Balduz, és un personatge que comença la funció i diu a mi em va passar això, veiem el seu record, veiem aquest moment en què ell va decidir marxar i les causes, no?, per les quals va marxar i com l'ha perseguit aquest fantasma de la seva germana abandonada amb la seva mare durant tota la seva vida. Per tant, és un drama familiar que va més enllà de lo que parlàvem, tot i que el context ajuda. Clar, jo t'anava a preguntar si això passa al sud dels Estats Units i fa anys, com se pot sentir? No ens quedarà una mica lluny, però vaja, pel que em dius... No quedarà gens lluny, primera perquè en els moments de crisi les ansietats per sobreviure són les que té Tom, en aquest cas, no? Estem en un moment que la gent marxa i abandona i deixa coses enrere i potser no és de la millor manera. Estem vivint un moment en què les ànsies per establir-te en una casa és que et tallen la llum. En aquesta família els hi tallen la llum, saps? O sigui, jo penso que... I després que hi ha una cosa que Tennessee Williams i els grans fan molt bé, que és... Evidentment, situen els seus personatges en un context social, polític i històric, però del que es parla, que és de la gent, som sempre els mateixos, no? Vull dir, ens mou les ànsies de sobreviure, ens mouen les il·lusions, ens mouen les angoixes, ens enfonsen les frustracions, ens aferrem a coses que ens han fet feliços per poder sobreviure quan no hi són. Vull dir que jo penso que el retrat humà és sempre universal i si està ben fet sempre trobes vincles. De fet, aquesta obra l'hem fet durant 3 mesos al Teatre Goya i venia molta gent i deia, ostres, és que jo veia la mare i pensava, però jo no sóc així, no? Per favor, jo no sóc així. I mirava la meva filla deia, bueno, mama, una mica sí, eh? O sigui, que l'essència de les mares, no? Aquesta ànsia per fer-ho bé, perquè si no, no serà res. Però que al final acabes... No sabem fins a on això és bo, no? Si no és frustrant per la criatura. No? Ara riem, però escolta, això és un dramón de dalt baix, no? És un dramón. Hi ha tocs de comèdia. Per què? Perquè veure... És una comèdia, entre cometes, patètica, no? Veure com... A veure, té un punt... Faré una imatge que no sé si és prou còmica, no? Però quan veus algú que està tancat, no?, i que intenta sortir-se'n d'alguna manera...
provoca situacions una mica exagerades, no? Llavors, evidentment, hi han coses, hi han guinyos, perquè si no això seria inexplicable, no? Inenarrable, una angoixa tal, no? Perquè cap dels personatges és feliç. El fill no està còmode a casa seva, vol marxar, la nena està incòmoda amb la seva vida perquè no té una relació social i no és feliç aquí, la mare es debat entre el passat i el present i busca com un futur pels fills i de passada per ella, i el pretendent és un àngel caigut, no? Diguéssim, és una persona que havia de ser la glòria de l'institut i ara és un que treballa en una fàbrica de sabates, no? Vull dir que tothom és una mica grandes perdedores, no? I supervivents dins d'una societat una mica obscura, i de fet la posada en escena és molt fosca i té un punt així oníric perquè és un record, no? Escolta, i com convencem a la gent? Crec que no necessita massa convenciment perquè, en fi, hi ha tot un... Jo penso que és una obra... Com comencem a la gent que estem acostumats una mica a veure comèdies, de venir a veure això? Però jo penso que venir a escoltar grans textos i venir a veure... I que, grans actors, Míriam, hi ha moments que riuen, la gent riu, i vull dir que això no, una cosa no treu l'altra. El que passa que rius i potser la frase següent et quedes de... Oh, no pot ser, ho ha dit de veritat. O sigui, ho pensa, saps? O sigui, una cosa que et pot semblar un xiste, després és, ostres, és veritat, o no serà tan bèstia. Sí, a vegades és per animalada, no? Sí. Jo penso que té tocs de comèdia, té un toc... evidentment dramàtic i terrorífic i a vegades et queda una mica l'ànima encongida, no? No és allò, que bé, sortim del teatre saltant, hem vist una comèdia. No, però jo penso que t'han explicat una història preciosa i molt ben explicada i espero que considerin que ben interpretada, no? Nosaltres la nostra intenció és de que tot això, aquesta barreja d'emocions que és la vida, amb coses de riure, de plorar i aquesta barreja d'angoixes, no? Arribi a platea i de fet allà on estem anant doncs la gent surt encantada. No et diré que fem vots del bé que ens ho hem passat per riure, però sí el bé que ens hem passat perquè és un acte teatral que és un text meravellós i està molt ben dirigit. Això t'anava a preguntar ja, la darrera pregunta, per fer una mica d'homenatge també a Josep Maria Pou. Què tal com a director? Home, a més, a part de que és un gran coneixedor de Tennessee Williams, és una de les coses que ell, quan assajàvem, deia és que jo, quan em vaig presentar les proves de l'institut, vaig presentar el monòleg de Tom. O sigui, imagina't els anys que fa que ell té aquesta obra al cap, no? Llavors, penso que servida amb molt de carinyo per part d'ell, a part de professionalitat i talent que té aquest senyor, no? Vull dir, treballar amb ell doncs és treballar amb una persona que és un ent teatral en ell mateix, no? I té molta coneixença, tant de l'obra en si, perquè la coneix moltíssim, com de tots els aspectes teatrals, no? Doncs Míriam, digue'ns, sisplau, que sempre ho demanem, una frase o un moment de l'obra. Per fer allò la clocada d'ull amb aquella oient els oients que ens estiguin doncs ara amb la ràdio i que vinguin a veure-us. Em sembla que ets l'únic jove que no vol veure que el futur arriba a convertir-se en present, el present en passat i el passat en una recança eterna si no l'has previst adequadament en els teus plans. Ja veieu que per aquesta petita intensitat de text és una obra de grans paraules i de grans actors. Sí, jo crec que això... és preciós, ho trobo tan maco. Però clar, posar això en escena i a més saber-se posar en el paper i recitar-ho d'una manera natural és la vostra feina. Exacte, d'això treballem. Míriam Iscla, moltíssimes gràcies per l'entrevista. No, gràcies a vosaltres. I jo penso que sí que tu deies que s'intenta començar la temporada amb un bombonet. Sí. Jo penso que aquesta funció és un bombonet, és un clàssic, és un toc de teatre important a dalt d'un escenari. No en tenim cap dubte. El Zoo de Vidre. Míriam Iscla, una abraçada, ens veiem. Una abraçada. Moltes gràcies.